Dotzena mostra Sant Cugat, punt de trobada. Vallescar Automoció presenta en aquesta mostra a través dels seus concessionaris els productes més destacats i les novetats més importants en el mercat. Una de les novetats del concessionari Chevrolet Sarmòbil és aquest, el monovolum Trax. Si opteu per apropar-vos fins a l'estand de Peugeot Mavisa, us presentaran aquest cotxe, el Peugeot 2008. L'Opel Adam, aquest que veuen, és el model que presenta el concessionari Opel Sauter. Mica en mica els motors híbrids van guanyant terreny. Aquesta és l'aposta del concessionari Ipon Motor Vallès, l'Auris híbrid i el RAV4. Well, tell her that I miss our little talks. Soon it will all be over, buried with our past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I feel like I'm wrong when I am right. Les novetats de Kia Integral Car són Profet i Karens. Though the truth may vary, this ship will carry our body safe to shore. So listen to the word I say. Sweeps on sound the same. Les novetats que presenta el concessionari Honda Tecno Vallès són el TRV i aquest model que veuen, el Civic Motor 1600. Pels que no hagin pogut venir a la mostra de Sant Cugat aquest cap de setmana o bé pels que s'hagin quedat amb més ganes, que sàpiguen que Vallescar Automoció obrirà el proper 1 de juliol les seves portes a un nou concessionari d'Opel i Chevrolet. So listen to the word I say.